Passejar per les voreres del carrer Saragossa-Mirasol ha estat impossible fins aquest dissabte. Els arbres havien crescut tant que les arrels havien arribat a aixecar el paviment. Durant mesos ha estat en obres, però ara el carrer Saragossa presenta aquest aspecte. L'Ajuntament ha invertit en la remodelació 700.000 euros del Fons Estatal d'Inversió Local, que han servit per això. S'han fet les voreres noves, les voreres doncs aquelles voreres deteriorades que eren de difícil circulació, doncs s'han refet absolutament. S'ha fet també la calçada, s'ha renovat l'enllumenat, s'ha renovat l'arbrat, hem deixat el carrer amb una aparença maca. Per la seva banda, el veïnat s'ha mostrat satisfet amb les obres. Nosaltres per les aceres no podíem caminar. Els arbres ja s'havien fet tan grossos que havien rebentat i pujat tot els paviments i era realment molt complicat, molt difícil, no? Aleshores, ha sigut incòmode transitar durant aquests mesos, però ha quedat força bé. Tot i que per altres, com la Caterina, propietària del forn de pa del carrer, han suposat un mal de cap. Mi comercio me lo han hundido, porque han estado 6 meses con esta calle cerrada y nos han hundido, pero hundido. Hemos estado facturando un 60% menos en 6 meses, que eso ya es mucho dinero. Amb aquesta remodelació es soterraran properament el cablejat elèctric i telefònic.